En els 17 anys que porto he passat per 3 trasplantaments. Des que la meva mare estava embarassada ja li van dir que la seva filla patiria molt perquè no anava a viure, perquè una vegada que nasqués estaria morta. Però no. I l'únic que em va passar és que no em funcionaven els ronyons i vaig rebre el meu primer trasplant als 3 anys. Després va anar com tot bé fins als 8 anys, on vaig haver de tornar a l'hospital perquè em va tornar a fallar i tot això. Vaig estar com uns anys a diàlisis fins que als 11 anys vaig tenir el segon trasplantament. Vam pensar que tot estaria bé, però no. Vaig fer un rebuig i una altra vegada vaig tornar a haver de diàlisis. I a l'últim trasplantament, el tercer, va ser el 2019 i va ser mix de fetge i de ronyó. Ara molt bé, tenint una vida completament normal, jo em sento genial. M'agradaria estudiar dramàtic, perquè és el que sempre m'ha agradat, estar davant, imaginar-me un món. Crec que en general no es visibilitza el que hi ha darrere d'una malaltia. I estic viva gràcies a persones que han mort i han donat els seus òrgans. Si et dona un futur, fes-ho perquè podràs salvar a molta gent i podràs fer feliç a molta gent si tu dones òrgans. Jo sóc el Joan i ell és el meu cosí Simon. I sóc un noi que ara té 21 anys, que quan tenia 8 mesos em van haver de trasplantar el fetge per atrèsia de vies biliars i vaig estar durant 2 mesos llargs ingressat a l'hospital a causa de l'operació i tal. I després va anar bé. Hi ha hagut algunes complicacions, he hagut de tornar a ingressar més d'un cop i m'han hagut de tornar a operar d'altres coses relacionades, però per sort a dia d'avui estic bé, faig vida totalment normal i que jo crec que cadascú té les seves coses, els seus problemes, però la vida és per viure-la sense por, disfrutar i no quedar-te tancat ni amb por a res i disfrutar i estar i gaudir. Em dic Albert Aguilera, soc trasplantat de fetge del 21 de setembre de 2003 per una hepatitis autoimmune que va ser fulminant i tenia 13 anys llavors. Actualment tinc 34 anys i porto una vida totalment normal. Faig crossfit, faig esport, vaig en bici, natació. Jo era força conscient de que m'havien d'operar. Sempre que venien els metges a la UCI els hi preguntava quan em farien l'operació. No sabia realment si m'havien de trasplantar o no, però sabia que m'havien d'intervenir perquè jo sabia que m'estava morint. Perquè cada cop tenia més son, em dormia, estava molt cansat i jo ho veia ja, molt clar. I després la recuperació, vaig estar 3 mesos ingressat a l'hospital, però cada setmana hi havia una petita millora i llavors això em donava forces i veia que tot anava avançant. Voldria agrair a tot el personal de la Vall d'Hebron que durant la meva estància del 2003 em va estar cuidant i va estar vetllant per la meva milloria de la salut. Voldria donar ànims a la gent que està en llista d'espera o s'ha de trasplantar. Ho solen fer força bé, la tecnologia està molt ben avançada, hi ha personal molt professional i gràcies a les donacions pots tenir una segona vida o continuar amb la vida que tenies i després normalment, en el meu cas i molta gent que conec, no ha tingut cap més problema i poden portar una vida totalment normal.